Hola, amics, amigues. Som el Miquel Albert Soler i el David Siscar, del Missatge. No sabem si les setmanes serveixen per alguna cosa o no, però ara estan de moda. I aquesta setmana, des del 26 de novembre fins al 2 de desembre, és la setmana de la Bíblia. A nosaltres ens serveix per recordar que un dels pilars fonamentals dels creients és la Bíblia, perquè allà hi trobem la paraula de Déu. I ens cal acostar-nos-hi, ens cal llegir-la, ens cal fer-la nostra i trobar-hi les inspiracions que de vegades ens falten. Sobretot si esteu fent recerca espiritual, no us oblideu de cercar també a la Bíblia. És un bon llibre per fer meditació, és un bon llibre per fer lectura, no per llegir-se'l tot de cap a cap, ni molt menys. La Bíblia és un conjunt de llibres, però podeu començar un per un o fins i tot a trossets, relats, com vosaltres us vingui més de gust. Hi ha experts que recomanen començar primer pels evangelis, perquè és on trobem la vida de Jesús i és on trobem els ensenyaments més directes. Alguns textos de l'Antic Testament poden ser més complexos per comprendre'ls. També és molt bo llegir la Bíblia en grup i comentar-la, sobretot relacionant-la en fets d'avui, perquè la Bíblia, encara que no ho sembli, és molt actual. La Bíblia també inspira molta música, molt art, i és bo cercar aquestes expressions religioses o expressions espirituals, expressions de fe, i poder-hi trobar també algun ensenyament. Pots trobar moltes bíblies a internet. Recomanem la Bíblia Catalana Interconfessional. Més que res la recomanem perquè és una Bíblia consensuada per totes les religions cristianes. També teniu la Bíblia de Montserrat, molt acurada i molt ben traduïda i estudiada. Per tant, comentar la Bíblia en grup o bé llegir-la individualment, pensem que és molt profitós. Doncs això, aprofitem també per dir-vos que si voleu assabentar-vos d'alguns dels actes que es fan durant aquesta Setmana de la Bíblia, podeu consultar al web setmanadelabiblia.cat. Fins la propera, amics. Adéu-siau.